Bones tardes, soc Alexandre Cortés i tinc el plaer de donar-vos la benvinguda a aquest debat entre candidats al Consell d'Estudiants de la Universitat de les Illes Balears. Vos dono la benvinguda tant el que ens esteu seguint en directe per streaming com el que en vegeu en diferit. Des de les instal·lacions del Centre d'Estudis Superiors Alberta Jiménez i sota la direcció de l'Associació de Joves Periodistes, els candidats de l'associació Iniciativa d'Estudiants d'Esquerra, Idees i Joves d'Estudiants de les Illes Balears, GEIP, tindran l'oportunitat de debatre i confrontar les seves propostes per les eleccions d'aquí 2 dies. Així, ha arribat el moment de presentar els dos candidats. Per part d'Idees, Gabriel de Evia, bones tardes. Hola, bones tardes a tots. I per part de GEIP, Margarida Sastre, bones tardes. Bones tardes. Així, abans d'entrar-nos en el primer bloc, demanaré a cadascun dels candidats que ens posin els motius pels quals han decidit presentar les seves candidatures. Gabriel, tu primer. Hola, bones tardes a tots i totes. Soc en Gabriel de Vilanyà, com m'havies dit. Som estudiant de Dret i bé, pertany a l'associació Idees i me presento en el Consell d'Estudiants perquè crec que en una universitat pública, gratuïta i universal, perquè estic en contra de les retallades i la pujada de taxes dutes a termes per el govern, perquè volem continuar amb la feina ben feta aquest any en el Consell d'Estudiants per a la nostra associació d'estudiants i perquè volem seguir sent la veu dels i de ser estudiants de la comunitat universitària de la Universitat de les Illes Balears. Margarida. Moltes gràcies. Àlex, GEIP, a la qual represent, creu en la universitat i sabem que un canvi dins la Universitat de les Illes Balears és possible. Per això som en aquesta taula. La veritat que ens sorprèn l'absència d'alguns grups com el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i l'autodenominada Assemblea WIP, que diuen representar els alumnes però no tenen la necessitat de demanar la seva confiança a les urnes com ho farem nosaltres. Ens preocupa que no hagin sabut aprofitar aquesta oportunitat democràtica. L'estudiant és l'eix central de la universitat i és necessari, avui més que mai, tenir un Consell d'Estudiants que pensi en tots els estudiants, deixant de banda la política. GEIP treballarà perquè la universitat s'adapti a l'entorn canviant en el qual ens trobam. En els anys que fa que estudiem a la UIP no hem trobat ni el recolzament ni la representativitat que trobam que ens mereixem. Per això, un grup de joves universitaris ens presentam a les eleccions. Perquè estem segurs que es mereixen tenir uns representants que sàpiguen estar a l'altura de les seves obligacions, i així ho farà GEIP. Una altra fita a assolir és la internacionalització de la universitat i els seus estudis, així com la millora de la seva imatge, i prestigiar la UIP com a marca de qualitat. El principal i únic objectiu de GEIP és i serà vetllar pels interessos dels estudiants universitaris, perquè tenim ben clar que l'eix central de la universitat és l'estudiant, perquè de què serveix si no una universitat sense alumnes? I no me vull deixar d'agrair a l'Associació de Joves Periodistes la seva iniciativa, ja que crec que tindrà un gran resultat i podrà aportar molt en el futur dels estudiants de les Illes Balears. I remarcar finalment que avui és el dia de Ramon Llull, un escriptor i filòsof de les Illes Balears que encara que hi ha alguns que han intentat apropiar-se d'ell, és una persona que va marcar un abans i un després a la literatura catalana i estic ben segur que molts d'estudiants de les Illes Balears el tenen com a referent. Després d'aquestes dues presentacions i a banda d'entrar-nos en el primer bloc, també des de l'Associació de Joves Periodistes volem recordar que altres associacions han estat convidades i Idees i GEIP són les úniques que han acceptat aquesta invitació en aquest debat. I ja per començar i entrar en matèria, començaré per Margarida Sastre i la pregunta que hi ha en els dos és si mereix ser aprovat a la comissió dels 2 darrers anys del Consell d'Estudiants. Pensam que el Consell d'Estudiants actualment és un òrgan desconegut, perquè molts no saben que existeix i si ho saben no saben quines funcions té. Això que ens demostra que el Consell d'Estudiants ha tingut una activitat desconeguda en aquests 2 darrers anys i no ha sabut fer la feina que li tocava. Ha abandonat l'alumne en el dia a dia. Un petits exemples, no ho posarem gaire. Ha deixat de banda els espais de Carmanyoles.
el que ens sorprèn bastant perquè és una zona molt utilitzada pels estudiants. I després, el que ens ha sorprès més és la impassivitat davant les inacceptables condicions en què es troba l'edifici Ulari. Per què no ha fet res el Consell d'Estudiants? Jaip defensam la llibertat d'expressió, és vera, però estan totalment en desacord amb els moviments radicals que han sorgit i que han fet malbé a la convivència de la universitat. Un altre punt a destacar és que el Consell d'Estudiants actual no ha sabut adaptar-se a l'entorn, cada cop més globalitzat i on les xarxes socials són un punt fonamental per a la comunicació entre l'estudiant i el Consell d'Estudiants, ja que ha abandonat les seves comptes de Twitter i Facebook, i quan les ha usades, en moltes ocasions ho ha fet de manera inadequada. Per tant, no li donen l'aprovat. Te toca donar el nostre aprovat. Sí, no, des d'IDEA, bé, jo crec que aquest any el Consell d'Estudiants ha aprovat nota alta, molt alta, perquè val a dir que aquest òrgan feia molts anys que no tenia... Bé, tornaré a començar. Hem tornat a posar en marxa aquest òrgan que... Entenc que li faltava activitat. Sí, era un òrgan realment mort. I des d'idees, des d'idees hem posat en marxa aquest òrgan que se trobava pràcticament mort a la nostra arribada. Hi havia un especial desinterès per als representants que hi formaven part, que l'únic objectiu que tenien era aconseguir crèdit de lliure configuració. I per això, l'equip que se va posar en el fons del Consell d'Estudiants s'ha hagut d'enfrontar en aquesta reconstrucció i reactivació del màxim òrgan de representació estudiantil. Víctor Robles, que era el president fins ara, va intentar configurar una candidatura amb una comissió permanent plural i va fer contacte amb tots els representants del plenari. La comissió permanent, una vegada és elegida, ha duit a terme moltes accions que ara mateix remarcaré. En primer lloc, el condicionament del Consell d'Estudiants a Ulari, així que les acusacions que vostè diu no sé a què venen, perquè hem condicionat el Consell d'Estudiants a Ulari, on ningú havia fet feina en els darrers anys, i d'aquesta manera se crea un punt de referència per als estudiants. Després, la seu dels Consells d'Estudiants roman oberta en un horari continuat durant els dematins i hores baixes, creant així un punt d'atenció a l'estudiant, que abans no existia. Després, en les poques setmanes que la comissió permanent arribés a governar, se va enfrontar a la negociació de la retallada del pressupost del Consell d'Estudiants, proposada per l'equip de govern. I vàrem fer negociacions amb la vicerectora d'Estudiants per arribar a un acord, perquè aquesta retallada fos mínima i proporcional a la retallada total del pressupost de la UIP. I val a dir també que hem estat austers aquest any en el pressupost del Consell d'Estudiants, ja que només hem gastat el 30% del pressupost. Una vegada governàvem, vàrem contactar amb totes les associacions i organismes de la comunitat universitària, cosa que tampoc mai s'havia fet. Després hem posat a disposició totes les associacions i entitats de la UIP les instal·lacions i infraestructures a les quals el Consell d'Estudiants té accés. Per exemple, des dels Consells d'Estudiants hem cedit un local en el GEI perquè pugui dur a terme la seva activitat. Això també és una cosa que hem fet. També hem posat en marxa un registre d'associacions i entitats estudiantils de la UIP. Hem fet una oposició pública i oficial a les retallades, a l'educació i a la universitat pública, de manera formal en diverses resolucions aprovades per unanimitat en el plenari i després de manera més informal en campanyes informatives com els maleducats o jo estim l'educació pública. Després, el Consell d'Estudiants s'ha obert a la participació de tota la comunitat estudiantil, d'ells que no hem estat a les xarxes socials. Doncs sí, hem promocionat els perfils a les xarxes socials, a Facebook i a Twitter, que permeten un contacte directe, còmode i real amb els estudiants, des del seu ordinador o des del seu telèfon mòbil.
a més de donar a conèixer aquest òrgan de representació. Han fet públiques les convocatòries de les sessions del plenari, les han fetes públiques a través de les xarxes socials, perquè així tothom hi pogués accedir. Han possibilitat la participació de representants dels estudiants dels campus d'Eivissa i de Menorca, convocant sempre les reunions a aules en videoconferència. I també, això és molt important, han proposat una iniciativa per modificar l'Estatut de la Universitat de les Illes Balears per permetre una representació especial dels estudiants eivissencs, formenterens i menorquins, creant la circumscripció territorial especial. Bé, abans que la Margarida continuï, vos demanaria les dues intervencions més breus, si és possible, i te dono un caston de paraula. Vale, el que teniu les xarxes socials actives, me sap greu, però no és vera. Vale, Twitter, compte de Twitter. Dia 4 de setembre, la darrera publicació de Twitter. 4 de setembre. Tant siquiera heu posat que s'han convocat les eleccions. Per què no heu posat que s'han convocat les eleccions? Creiem que heu fet un ús bastant escàs de les xarxes socials. Facebook, la fanpage, de dia 26 de març no heu publicat res. Crec que això demostra que han quedat abandonades. No heu fet menció a les eleccions. Per tant, crec que no us haureu sabut adaptar i estic segura a les noves tecnologies i un entorn cada vegada més globalitzat en el qual estem. I bon, i crec que heu fet un ús inadequat per què? Perquè d'idees, que són les que governeu ara, heu tractat de manera preferent a la vostra associació i amistats que vos en revolten a dins el Twitter. Un exemple, en Javier Pascuet, li heu fet un retuit a que cercapís. Val. En Javier Pascuet ni és un alumne de la UIP per començar i tampoc per seguir és que heu fet el retuit només a ell. Nosaltres estem perfectament d'acord que si un alumne cerca pis, li doneu a les xarxes socials, li doneu un mitjà de comunicació. El que no volem és que només es faci en una ocasió aïllada i, a més, a una persona que no pertany a la UIP. Per tant, aquí no estic d'acord. Va, jo no. Bé, jo te torno a repetir que ens hem obert a la participació, que hem obert els perfils a les xarxes socials i a Facebook, a Twitter, i hem tingut un contacte directe i còmode i real. És a dir, l'hem tingut i també això de fer pública la convocatòria de les sessions és una altra forma d'obrir la participació i també això de donar participació als representants i estudiants del campus d'Eivissa, considero que també és una forma d'obrir-nos a la participació. A més, per continuar en la gestió, que no havia acabat, des del Consell d'Estudiants ens varen prendre molt seriosament la representació i la nostra responsabilitat. Per això hem participat sempre allà on ens ha requerit, en els claustres, en el Consell de Govern, en les comissions, en els consells socials. Hem participat a la reunió de la coordinadora de representants d'estudiants de les universitats públiques, el CREUP, i després hem participat a l'única reunió del Consell d'Estudiants Universitaris de l'Estat, on el ministre d'Educació i president del mateix òrgan va mostrar un absolut desinterès per la participació estudiantil i es va limitar a enumerar les retallades que està fent i que farien el sistema universitari espanyol sense opció a cap debat. Només per aquestes accions duites a terme, jo trobo que ja val la pena aquest mandat i que s'aprovi. És a dir, que jo trobo que aquest mandat està més que aprovat, amb molt bona nota. Una, endavant. Vostè diu que representa els estudiants i heu anat allà on en el Consell d'Estudiants representa els estudiants i heu anat allà on tot allà on se vos ha requerit. I la meva pregunta és, com és que no vareu anar en representació dels estudiants a l'homenatge que va fer en el periodista Carlos López que va alertar la Policia Nacional de la intenció d'un alumne a establir el camp de bombes? Perquè no hi vareu anar ni com idees... M'estàs xerrant d'un acte i jo te n'he dit 7 o 8. Però és que és un acte fonamental. És a dir, gràcies a aquest home... Gràcies a aquest home no va passar una massacre a la UIP. Aquest home i a la Policia Nacional. No era d'agrair per part dels estudiants que
la feina que va Jo fer. te diré que des d'idees vàrem condemnar aquest... Molt bé, ho van condemnar, però no vareu anar a xerrar amb aquella persona i agrair-li personalment. Jeip era allà. Jeip perquè gràcies a ho varen saber gràcies a la notícia del Mundo que se va publicar bastant de dies abans, se va publicar divendres i això va ser dimarts, i hi vàrem anar en representació dels estudiants, perquè aquest home s'ho mereixia. I vosaltres, ni el Consell d'Estudiants ni d'ES, hi vareu anar. Per tant, lo de representar els estudiants, allà on se mos indica, aquí no hi vareu anar i era un punt fonamental. És un de les infinitat d'actes que jo t'he dit que hem estat presents i les accions conduïtes a termes. És un fet històric que vos ha passat per mà, cosa que no estàu, demostra que no estàu al dia de lo que passa en el que vol l'estudiant. Jo et considero que sí que estem al dia i vosaltres no hi éreu l'any passat, no esteu constituïts com a associació i per tant no sabeu res en comparació a nosaltres de participació estudiantil. No, però per això ens han sorgit, perquè han vist una carència i perquè han vist que no estava a l'altura i l'estudiant no té el que mereix. I nosaltres li proporcionem als estudiants. Per llàstima hi ha una infinitat de retallades, pujada de taxes. Vosaltres hi esteu d'acord? No, no estem d'acord. No estem d'acord. No estem d'acord. A nosaltres no m'agraden les retallades i no estem d'acord en tot allò que pugui disminuir un pressupost. Però sí que és vera que hem de ser conscients en l'actual context econòmic en el que ens trobam i, a més, sabem, hi ha dades suficients de que se pot fer més amb menys. I nosaltres, tant els nostres candidats a la comissió permanent com nosaltres, si podem estar a dins del Consell d'Estudiants, treballarem al màxim perquè l'entitat de la universitat maximitzi recursos i pugui aconseguir el màxim rendiment en el pressupost que li proporciona. Però veig molt clar, i ho dic ben clar, que nosaltres a GEIP no ens agraden les retallades ni disminució de pressupost. Independentment de qui governi i qui faci una disminució del pressupost no m'agrada, però també és vera que amb menys se pot fer més, perquè està demostrat. Abans d'entrar-me més que esteu avançant un altre bloc, voldria continuar un poc amb aquesta valoració de la gestió. En Gabriel ja ens ha xerrat un poc d'aquestes dades de com s'havia gastat el pressupost d'aquests 2 darrers anys, un pressupost aquest darrer any de quasi de 9.000 euros, que ha dit que s'havia gastat un 30%. Un 30%. Vos demano els dos, s'ha gastat bé aquesta quantitat, aquest pressupost que tenia el Consell d'Estudiants? S'ha gastat, nosaltres també hem estat austers en la despesa, hem gastat el que s'havia de gastar, no més. Haguéssim pogut fer millor més actes, millor unes xerrades o activitats per als estudiants. Sí, però també sabem tots el moment que vivim i creiem que havien de sostès en la despesa. Jo crec que el que han gastat, però no ha arribat als estudiants realment. Poden haver gastat un diners, però no han arribat a tots els estudiants, han arribat a una part dels estudiants. Jo crec que el problema seu és que no han fet feina en el costat dels estudiants i no han gastat els doblers en tots els estudiants, sinó que han gastat en el que han volgut sense coneixement dels altres estudiants. Perquè, per exemple, xerrant de les xarxes socials, no ho han publicat amb que han gastat els doblers o han deixat de gastar. De dia 3 de març, 26 de març, les xarxes socials estan aturades. Per tant, en el que duim de curs, si mires les xarxes socials, pareix que no han fet res. Pareix que no han fet res perquè no han publicat res. Si realment haguessin fet alguna cosa important, l'haguessin donat a conèixer a tots els estudiants, perquè tots els estudiants mereixen saber què fan en el nostre pressupost. Jo diré que la despesa també l'hem dedicada a la reactivació del Consell d'Estudiants, que, com he dit anteriorment, està mort. I en la nostra arribada vàrem haver de dur a terme la reactivació d'aquest òrgan. Està clar que no podíem fer grans despeses amb altres coses. Era més important reactivar aquest òrgan que fer altres activitats. La meva pregunta és, si heu gastat amb el dia a dia de l'estudiant, per què durant bastant de temps, un grapat de mesos, els microones dels jovellanos van estar en desús? N'hi havia 3 i dels 3, 2 estaven espanyats. Per què el Consell d'Estudiants no va deixar tant de mesos amb només un
un microones, si és un espai que s'empleen dia a dia molts d'alumnes on s'interrelacionen entre ells i és molt usat per aquells que viven a la part forana? Mira, aquest tema és un tema que volia comentar, sí. Nosaltres, que tu has comentat que han deixat de banda l'espai de Carmanyoles, això en cap cas és cert, perquè jo tinc coneixement de que el Consell d'Estudiants va sufragar i se va fer càrrec de, si no la totalitat, de la gran major part de la renovació d'aquestes Carmanyoles, i del microones i de les geleres. Vale, però per què va estar tant de temps? Jo no sé el temps que va estar o no, però l'únic que sé és que el Consell d'Estudiants és a dir, se va fer càrrec de la totalitat de la renovació de les Carmanyoles. Això estic completament segur. Però ha de fer feina el dia a dia i ha d'anar intentant complint en el menor temps possible. No pot ser que un espai tan utilitzat estiguin 3-4 mesos sense microones. Crec que això GEIP no ho permetrà. Te dono a repetir que nosaltres, inclús en vez d'arreglar-ho, és a dir, hem posat totes les Carmanyoles noves perquè així els estudiants puguin tenir aquest servei. Bé, ara ja sí... Sí, bé, te vam fer un darrer... Vale, m'agrada... Molt breu, si pot ser. Vale. Pues ha quedat a l'aire lo de l'edifici Ulari i crec que és fonamental, perquè és un edifici que està en ruïnes, que d'edifici no en té res, perquè són aules prefabricades que ja han acabat la seva vida útil i sempre que plou a goteres no hi ha calefacció ni funciona. I això ho sabeu perquè estàu de dins. I no heu fet res per veure què passa, o què heu fet, la millor pregunta, per veure què passa per fer un nou edifici. Pues hem duit a terme reunions amb el vicerrectorat d'estudiants i ens han dit que per ara no hi ha pressupost per fer això. Això és l'excusa que ens posen. Nosaltres hem intentat fer això i ja tot torno a repetir també que nosaltres hem condicionat la seu del Consell d'Estudiants que estava feta un desastre. Jo vos diré una cosa. Sí. Perquè la informació que tinc crec que és errònia. Perquè GEIP, personalment, va demanar hora per xerrar amb el director general d'universitats, qui és qui té competència en aquest assumpte, en Miquel Dellà, i ens va dir que tant el projecte com els pressupostos estan fets. El que passa que la zona està qualificada com a sòl rústic i la llei no li permetia la seva construcció. I dia 14 de novembre se va publicar en el Parlament, així molt va informar ell, de que la seva construcció serà immediata. El pressupost se tenen i s'edificació. Per això és el que ens han dit. I una cosa vos diré. Una cosa vos diré. Vosaltres deies que vos heu reunit amb el director general d'universitats, però vos he de dir que la vicerrectora d'estudiants ni vos coneix, ni sap qui sou. Mentida. La Margalida Andreu. No sap ni qui sou. La Margalida Andreu mos coneix perquè jo vaig xerrar personalment amb ella i he anat a veure-la més de 3 ocasions. La Margalida Andreu mos coneix. Això és erroni. I ho podem comprovar. Bé. Abans de passar al segon bloc, ara ja comencem on fareu les vostres propostes, debatreu les vostres propostes. Hi ha un fet que és que ara mateix l'Assemblea de la UIP està demanant l'abstenció en aquestes eleccions de dijous. I ho al·lega dient que no vol partits polítics al Consell d'Estudiants. Podeu garantitzar als electors que vos votaran dijous que no hi haurà cap interès partidista dins la gestió del Consell d'Estudiants si guanyeu respectivament? Sí, GEIP ho pot assegurar. GEIP ho pot assegurar perquè l'única i exclusiva funció de GEIP és fer feina per l'estudiant, per el bé del seu dia a dia. I per això farà feina GEIP. Perquè per fer política hi ha altres bandes, hi ha altres associacions i altres mitjans. La universitat no saber fer política. A la universitat saber estudiar, aprendre i rebre coneixements. Cosa que no s'ha fet fins ara. I si me dones 30 segons, vos demostro que el Consell d'Estudiants actual no ho ha fet. I ha vingut a fer política. Per què? Twitter, tornem a les xarxes socials. De dia 29 de gener. No us perdeu l'última glosa de Mateu Xurí. Aquesta glosa no té cap contingut educatiu. Cap. L'únic que diu va en contra d'una organització política i unes persones. No té cap contingut polític. No han quedat que els Consell d'Estudiants venien, feien feina pels estudiants i s'interessaven per dia a dia dels estudiants? Això me demostra que no. Les xarxes socials demostren que no. Heu de ser coherents. Heu de ser coherents en les vostres paraules. I una altra cosa, això, el vostre expresident, Víctor Robles,
ho va dir. Dia 5 de desembre del 2011 va dir que no ho faríeu. I com és que ho heu fet? No ho sé. Vosaltres deis que el vostre expresident diu que no mirarà cap contingut polític, però resulta que les xarxes socials sí que hi poseu del Consell d'Estudiants fer retuits en contingut polític. Heu de ser un poc coherents i raonables en les vostres paraules, per favor. Sí, no, des de l'associació Idees volem dir que no perteneixem a cap partit polític, que som una associació independent, apolítica, i que creiem en els valors progressistes i en una educació pública universal i gratuïta. Torno a repetir que no tenim cap contingut polític i, per exemple, les accions que han duit a terme aquest any en el Consell d'Estudiants és estar en contra, com molt bé he dit abans, hem estat en contra, ens hem oposat públicament i oficial a les retallades en educació i universitat pública perquè afecten a tots i cada un dels estudiants, perquè impedeixen que el fill d'un obrer no tingui les mateixes oportunitats que estudiar que un estudiant de classes més benestants. Jo conec gent que enguany no ha pogut continuar els estudis perquè no li arriba el sou a son pare i sa mare a final de mes, no s'ho pot permetre. I això jo trobo que és una cosa que té relació amb els estudiants i ens hi hem de posar, perquè en definitiva ens afecta a tots. Bé, i ara ja sí començarem aquest segon bloc on podeu començar a xerrar de les vostres propostes i jo crec que la primera reflexió que us convido a fer és quines propostes se poden fer en aquest temps de crisi, en aquest temps de retallades, on els pressupostos són a totes les institucions, a tots els nivells, molt justos. Margarida? Vale. Les propostes són molt senzilles i molt clares. Primer de tot, estar de vora l'estudiant en el dia a dia, en les seves necessitats de cada dia i més bàsiques. No importa fer grans actes i grans campanyes. És l'estudiant en el dia a dia amb qui ha d'estar el Consell d'Estudiants. Després, la universitat és un punt de debat i intercanvi d'idees, però sempre a través del diàleg i mai a través de la confrontació ni radicalisme, sempre en respecte. Després, hem de fomentar la comunitat entre els nostres estudiants i per això ens comprometem a mantenir el contacte amb totes les associacions universitàries, independentment del seu punt de vista o ideologia. Escoltar tots els alumnes i les associacions que formen la UIP han de tenir com a únic objectiu la universitat. Després, ens agradaria fomentar el contacte entre els estudiants i el món que ens envolta. És fonamental per a mi que hem de millorar les relacions entre la universitat i els sectors productius de la comunitat autònoma i treballar per, dins les nostres possibilitats competents i les possibilitats econòmiques i segons el nombre de matriculats a la flexibilització dels horaris de les carreres. T'he demanat un poc més de brevetat, si pot ser. Vale. Que va. Un altre punt molt important i darrer d'aquest eix és que hem de tenir en compte que la universitat és de les Illes Balears i com el seu nom indica, també hi formen part, encara que la seu de la universitat estigui a Palma, també hi formen part d'ella Menorca, Eivissa i Formentera. Per això, ens comprometem a estar en permanent contacte amb la resta d'illes. Sí, des d'Idees volem seguir fent la feina ben feta que s'ha anat duent a terme en el Consell d'Estudiants durant aquest any, seguir sent el màxim òrgan de representació estudiantil i defensar l'educació pública universal i gratuïta. Com a propostes, seguir oberts a les xarxes socials, inclús augmentant la nostra presència a les xarxes socials, a més de la possibilitat de que a Campus Extens s'obri un link un link que posi bé, Consell d'Estudiants, que sigui una eina més d'intercanvi d'idees o de propostes entre l'alumne i el Consell d'Estudiants, rebutjar per damunt de tot les retallades en educació i la pujada de taxes. Després, d'acord amb la nova llei d'educació que vol dur a terme el ministre Wert, la universitat ara mateix té autonomia per triar rector, però ara, en la nova llei,
el que se vol fer és que l'administració pugui imposar el rector, és a dir, el rector sigui imposat per l'administració. I ara ens poden trobar, per exemple, que el que fa les fotos en un bosc per Cabrera pugui ser rector de la Universitat de les Illes Balears. Després, volen que la UIT tingui una bona imatge de cara a l'exterior. Després, l'espai de Carmanyoles, continuar incidint en aquest tema perquè és un espai molt important, com hem dit abans. En relació amb els representants, bé, amb els estudiants del campus d'Eivissa i de Menorca, que la iniciativa aquesta que he comentat anteriorment de modificar l'Estatut de la UIT per permetre que una representació especial dels estudiants eivissencs, formenterets i menorquins en la creació de la circunscripció territorial especial sigui una realitat. I, en principi, aquestes són les accions a dur a terme. En definitiva, seguir fent un projecte continuista, seguir fent la feina ben feta que hem dut a terme. En aquest context, quines són les línies vermelles que vos poseu de cara que se posarà el Consell d'Estudiants en el cas de que ho ocupi una o l'altra davant les retallades? O on, a partir de quan no se podrà retallar, a partir de quina serà aquesta línia vermella? Nosaltres intentarem, no m'agraden les retallades, ho torno a dir, no estem d'acord amb les retallades, i intentarem fer el màxim possible a dins del pressupost que ens doni. I, això sí, lluitarem perquè sigui un pressupost raonable, que ens deixi un pressupost que ens permeti poder proporcionar a l'estudiant una educació pública i de qualitat. L'educació que se mereix. I per això farem feina. Perquè tingui tot el que se mereix a dins les possibilitats que tinguem. Les idees estem en contra, és a dir, ens oposam públicament i oficialment a les retallades en l'educació i a la universitat pública i ho seguirem fent, és a dir, això no pot ser així. Després, en quant al pressupost, el mateix, va en la mateixa línia, que ens donin a negociar el pressupost i que sigui el màxim possible. Intentarem ser austers, igual que ho hem estat fins ara, i només gastar en lo necessari perquè el Consell d'Estudiants funcioni de la millor manera possible. Heu xerrat els dos de fer possible la representació, a donar millor participació en el Consell d'Estudiants a les Illes Menors, a Eivissa, Formentera i Menorca. També hi ha la qüestió que quina és la vostra postura davant el fet que no puguin votar els estudiants de la UIP dels centres escrits, com són el Centre d'Estudis Superiors Alberta Jiménez o l'Escola Superior de Disseny, que de moment no poden votar per el Consell d'Estudiants de la UIP al claustre. Vale, comença. Endavant. Nosaltres pensàvem que sí que haurien de tenir una representació, almenys si tenen el seu òrgan dins el CSAC o dins la seva universitat, estan permanentment en contacte uns amb els altres, perquè tots formem les Illes Balears i tots són de les Illes Balears i tots poden construir unes Illes Balears millor. Sí, d'acord amb els valors progressistes, nosaltres creiem en la igualtat. Considerem que aquest fet crea desigualtat entre els estudiants de les Illes Balears i, per tant, seria un bon punt de cara a si entram o no en el Consell d'Estudiants de negociar que això canviar un poquet el reglament o la normativa per tal que els centres escrits també poguessin votar en el Consell d'Estudiants, perquè és la millor manera que tots els estudiants estiguem igual, en la mateixa altura. Després heu deixat clars dos que vos oposaríeu a una nova pujada de taxes, que no us agrada aquesta pujada de taxes. Si se proposés una nova pujada dels números clausus, com ja s'ha fet, que s'han augmentat els números clausus de segons quines carreres, quina és la vostra postura davant que pogués passar una nova modificació dels números clausus? És qui vulgui... Si continuen les retallades, seguirem en la nostra oposició ferma i si anirem a negociar amb qui sigui, és a dir, a xerrar i públicament ens oposarem. Això dels números clausus
És a dir, quan és millor, queda demostrat que és millor treballar en grups reduïts que no en gran quantitat d'alumnes, perquè no és tan dinàmica, les classes no són tan dinàmiques, per exemple. Així que bé, ens ho posarem públicament i seguirem igual que fins ara. Nosaltres, com hem dit, no ens agrada i el que farem serà bàsicament anar, no farem ni grans manifestacions, ni actes radicals ni violents, perquè Jaip no és així, sinó que ens comprometem a xerrar amb aquests estudiants que es vegin afectats, saber, conèixer de ben a prop el seu problema i des d'aquell moment anar a les administracions competents a poder demanar o intentar que no se produeixi i traslladar els seus problemes perquè es puguin veure el menys perjudicats possible. D'acord, bé, en el primer bloc sobretot heu xerrat bastant d'aquesta participació, d'aquesta desconnexió de l'estudiant. Quines propostes concretes teniu els dos de cara a fomentar aquesta participació i aquesta connexió del Consell d'Estudiant amb els estudiants? Jo? Sí. Pues, el que he dit abans, més o menys, és seguir oberts a la participació a les xarxes socials, seguir fent pública la convocatòria de sessió del plenari, després que els alumnes de Menorca també puguin visualitzar les conferències, a través de videoconferències les sessions del plenari. Després, el que he comentat de Campus Extens, que a Campus Extens també hi hagi un link com a punt de connexió entre el Consell d'Estudiants i l'alumne, i en definitiva és això el que ja he exposat anteriorment. Vale. Torno a repetir, el que no me pot dir és que teniu les xarxes socials actives. És que no me pot dir perquè dia 4 de setembre és la darrera publicació a Twitter, en el març és la darrera publicació a Facebook. No heu posat res enguany a Facebook. A Twitter heu posat just que el Consell d'Estudiants reprèn la seva activitat. No heu posat ni que voleu dissolt, de que s'han convocat eleccions ni res. Per tant, nosaltres canviarem això i utilitzarem tant el Twitter com el Facebook per mitjà de comunicació, interrelació permanent i constant amb els alumnes, perquè tots sabem que avui en dia la majoria dels alumnes, per no dir tots tenen el Facebook, el Twitter, en el mòbil i en 30 segons no, però en un dia, 24 hores, la majoria d'estudiants que ens segueixin a Twitter i a Facebook sabran perfectament el que feim a deixar de fer, per començar. És a dir, això és el primer i bàsic, perquè el nostre estudiant se mereix saber el que realment fa el Consell d'Estudiants i també el Consell d'Estudiants ha d'estar permanentment allà per rebre totes les necessitats i mancances que té l'estudiant perquè el Consell d'Estudiants pugui actuar. Això és el primer de tot. I després, estar de vora l'estudiant si fem campanyes que siguin campanyes a baix cost i, sobretot, fer arribar als alumnes que entren per primera vegada a la universitat, contactar amb ells per explicar-li què és realment el Consell d'Estudiants i les funcions. Ara que el primer any, si entràssim, ho hauríem de fer per tothom, perquè ningú ho sap. Molta gent no sap què és el Consell d'Estudiants i si ho coneix, com he dit, no sap quines funcions té i nosaltres fem comptes explicar-ho amb unes idees clares perquè tothom ho sàpiga i així pugui fer les seves funcions que realment importen, que són estar de vora l'estudiant i no deixar-lo abandonat, com hem fet fins ara. Bé, d'acord. Ara també teniu, si vos teniu qualque altra proposta que no heu mencionat i voleu nomenar. No, jo li volia contestar en quant a la de la participació, que ella diu que la gent no coneix el Consell d'Estudiants, però a través de que nosaltres hem reactivat aquest òrgan i per exemple, que ens hem obert a les xarxes socials com Facebook i Twitter, molt d'estudiants han conegut així aquest òrgan de representació. És a dir, el Consell d'Estudiants, molts d'estudiants l'han conegut gràcies a que som presents a Facebook i a Twitter i a la gran majoria de les xarxes socials. A Twitter teniu 200 i pico de seguidors. A la universitat hi ha 14.000 persones. Quasi. No podeu dir que vos doneu a conèixer si de 14.000 només vos segueixen 200. D'acord. No, és que no arriba ni a un 10%, quasi. Bueno, i entre Facebook, Twitter, molt bé.
No podeu dir que vos doneu a conèixer per xarxes socials, el Consell d'Estudiants. No és proporcional. Mira, una No vegada sap greu. ja xerrat tots aquests temes, teniu 2 minuts cada un per exposar, per demanar el vot. En principi, No, me toca. ha començat ella, Vale, així que ara me toca. començaràs. Molt bé. Sí, jo voldria demanar el vot per idees, perquè si creus en una educació pública, universal i gratuïta, i no estàs d'acord en les retallades, si vols que el Consell d'Estudiants estigui prop de l'alumne i de tota la comunitat universitària, has de votar a idees. Nosaltres ens comprometem que estirem oberts a la participació, seguirem augmentant la nostra presència a les xarxes socials com Facebook i Twitter, seguirem fent pública la nostra convocatòria de sessions en el plenari. També important, els alumnes de Mallorca i d'Eivissa volen que també se sentin a prop del Consell d'Estudiants, volen que no només el Consell d'Estudiants sigui per als alumnes de Mallorca, i en principi això, que demanem el vot per idees, per tot això. No, Marga. Vale. Ja per finalitzar, que hem de remarcar que GEIP se presenta amb un projecte sòlid, en el qual han treballat diversos alumnes d'aquesta universitat. Aquest està basat en les necessitats i mancances dels universitaris. No hi ha propostes inassolibles ni reptes impossibles. Volem arribar a la vida dels estudiants i la volem millorar i fer més fàcil la seva estada en el campus. GEIP defensarà tots i cada un dels estudiants independentment de la ideologia dels components d'aquest projecte. GEIP està segur que en l'esforç diari i en la constància aconseguirem el grau de prestigi i qualitat que ens mereixem els alumnes. Aquests reptes només se poden assolir comptant en la confiança de vosaltres, els nostres companys. És vera que són nous en aquesta tasca, però prometem esforç, dedicació i debat, perquè totes les idees, totes les propostes i tots els estudiants se sentin integrats i representats per GEIP. Per això, guanyar dia 29 no és el nostre objectiu, sinó que és l'únic mitjà que tenim per fer de totes aquestes propostes una realitat. Moltes gràcies a tots. Bé, i aquí acabam aquest debat de candidats al Consell d'Estudiants de la UIP. Des de l'Associació de Joves Periodistes volem donar les gràcies a Margarida Sastre i a Gabriel de Evia per haver accedit a participar en aquest debat. També agraïm al Centre d'Estudis Superiors Alberta Jiménez haver cedit les instal·lacions perquè aquest debat fos possible. Agraïm als tècnics que ens han ajudat a que això tirés endavant i també volem recordar que aquest debat el podeu veure en diferit a través de la web de xosmallorca.com i a través del blog debatsestudiantsuip.blogspot.com i també vos donem les gràcies a tots els que ens heu vist i els que ens veureu en diferit. Moltes gràcies i bon vespre.